Shalom, una companya de feina m'ha preguntat si és preceptiu en Xabat prendre vi i quina explicació es pot assajar o quina explicació hi ha per aquest motiu, perquè en cada Xabat, en cas afirmatiu de que sigui obligatori o sigui preceptiu prendre vi, perquè és així. I bé, l'explicació que podem donar és que el vi és una substància física, és un aliment, una substància material, podem dir, que, a diferència dels aliments normals, amb el temps, en lloc de descompondre's, en lloc de perdre qualitats, el vi, amb el temps, guanya qualitats. Guanya propietats organolèptiques i guanya propietats inclús de la qualitat seva, que és superior. Perquè sabem que el sucre es va transformant en alcohol, es va concentrant. La qualitat del vi va augmentant perquè aquest vi es va concentrant. I d'alguna manera podem dir que el vi és una substància que harmonitza l'aspecte material amb l'aspecte espiritual, entre cometes espiritual. Si esperit de vi ho considerem una cosa espiritual. I precisament això passa amb el Xabat. El Xabat és el dia de la setmana en què s'harmonitza allò espiritual i allò material. Amb aquesta explicació intentem, doncs, elevar la qualitat del nostre Xabat i del Xabat de totes les persones que estigueu seguint aquest vídeo. Xabat Shalom.